I se m'ha demanat en diverses intervencions més presència en els territoris. He de dir que les reunions territorials que he fet, que han estat intenses, per mi han estat molt importants també. L'altre dia hi havia un company o una companya que em deia que havia anat molt bé que anés a la reunió, que s'havien enriquit. Jo també m'he enriquit. I teníeu raó, dieu que voleu més president i us ben asseguro que tindreu més president. He de dir que, també ho vaig dir-ho ahir i avui ho vull tornar a reiterar, que plantejaré un responsable d'organització que no tingui responsabilitats institucionals. Necessitem un responsable d'organització que es dediqui exclusivament a organització. I necessitem que aquest responsable d'organització tingui també autoritat política reconeguda ja des del si de l'Assemblea per tirar endavant aquesta feina. I i que no és el moment, en Joan Oloriz també em demanava que amb un Consell Nacional ampli i amb una comissió executiva ampli que calia un grup coordinador, i jo he de dir que hi haurà un grup coordinador. Estem parlant d'un Consell Nacional més ampli del que inicialment s'havia previst, amb una comissió executiva possiblement una mica més àmplia de la que havíem previst, i per tant, independentment que aquests dos organismes siguin els organismes polítics que decideixin i que orientin l'estratègia política, necessitem un grup coordinador de 10, de 12 persones que segueixi el dia a dia i que tothom sàpiga qui són, què fan i quan decideixen què és el que decideixen.